Hola, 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 i benvinguts tots al capítol número 3 dels Gurús. Com podeu escoltar per la meva veu, estic una mica cansat, perquè no sé per què aquí he tingut la brillant idea d'anar a córrer pel vell mig del Maresme. Però Guillem, per què? Per què estem fent això? Bé, estem aquí, costa parlar, Sí, una mica. al passeig marítim d'aquí del Maresme, Sí. perquè el que volia oferir un programa de qualitat als nostres oients, i per fer-ho, com que parlarem d'esport avui, doncs crec que era bo fer una mica de treball d'investigació i venir a córrer on ho fan els runners de debò, no? Sí. Però, escolta'm, parem-nos aquí, perquè jo crec Parem, que jo- si seguim així... Jo no puc més. serem rots. Què ha passat amb el Rocco? Rocco? On és el Rocco? Hombre, Rocco, com estàs? Hola, Estàs, tios. Rocco? No ens aguantes el ritme, Dios, necesito una bombona d'oxigen ja, Una bombona d'oxigen i un altre xandall perquè sembla que sigui de la teva tieta. Exacte, Olimpiades 92 Barcelona. Escolta'm, com feia que no feia d'esport? Moltíssim, tio. Això és lamentable, Sí, Bé, crec que ja han fet el treball d'investigació que havíem de fer. Per avui... Fem una dutxa i comencem? Luce, comencem? Sí? Oh, sí, rampa. Comencem? Comencem. Endavant. I said, are you gonna be my girl? Els Gurús. Parlem de tot sense saber de res. Com tots bé sabem, fins als 18 anys, la gran majoria de la població acostuma a practicar algun esport regularment, ja sigui futbol, bàsquet, patinatge, tenis, vòlei, hoquei, ball o atletisme, més o menys tots mantenim els nostres cossos i els nostres cors en bona forma. A l'adolescència això comença a degenerar de manera progressiva. Molts són els que decideixen canviar les pilotes, les raquetes i els estics pels gin tònics, els roncoles i els vodka limes. Al principi no es nota gaire diferència, però, a poc, quan comences a tenir-ne ja 20 i uns quants, la panxa comença a créixer, els músculs es comencen a atrofiar i, en definitiva, la nostra figura es va arrodonint i allunyant-se de la persona atlètica que un dia havíem estat. És llavors quan comencen els problemes. Primer toca millorar l'alimentació. Però què passa? Doncs que després d'una setmana fallida d'amanides i verdures a la planxa, un acaba autoenganyant-se i sentint-se orgullós per posar una mica d'aguacate al plat d'hamburguesa amb patates. El segon pas és beure menys alcohol, però encara que ho intentis amb la millor de les voluntats i vagis amb la disposició de beure Coca-Cola Zero, els teus amics et demanaran una canya abans que tinguis temps a protestar. I te la veuràs ben a gust perquè, en el fons, era just el que volies. Després d'això, molta gent recorre a allò que fa anys que no feia, practicar esport. El problema és que els esports d'abans ja no valen. Ningú vol liar-se a fer futbol o bàsquet en equip, que comporta un compromís que la gent ja no està disposada a assumir. Cal trobar esports que siguin fàcils, accessibles i que no requereixin gaire preparació prèvia. I aquí, amics, és quan els retirats de l'esport comencen a practicar running, ciclisme, pàdel, zumba i el que sigui que faci la Patrick Jordan. A més, cada etapa que suposi una crisi vital fa sumar adeptes a la causa. La crisi dels 30, 40 i 50 omple els gimnasos de bodybuilders amb michelins, la carretera de les aigües de pseudo-runners amb pantalons de futbol i auriculars que van rebotant al pit i les pistes de pàdel de gent suficientment rica o suficientment estúpida com per pagar 10 euros per moure una hora la raqueta. En alguns casos, les crisis vitals són tan fortes que a la gent se li en va l'olla i es torna triatleta. Si en coneixeu algun, us podem recomanar un bon psicòleg. Mentre alguns aconsegueixen superar la barrera de l'esportista rebentat i es tornen de debò, runners, ciclistes i jugadors de pàdel, la majoria arrossega el seu cos per les muntanyes, carreteres i gimnasos de Catalunya, omplint les butxaques de Decathlon, Dir, Adidas i Nike. Som els Gurús, hem anat a fer un running com a feina d'investigació per portar-vos un programa de qualitat i avui parlarem dels esports per gent rebentada. Els Gurús, un podcast no apte per boomers. Bé, molt bé, no? Bueno, estàs cansat? Estic cansat del running, però la dutxa m'ha anat molt bé, T'ha anat bé la Ja, dutxa? sí, home, ja estem dutxats, ja no fem mala olor... Jo crec que el Rocco està cansat. Jo ho sento, no és bona de dir, però... No has seguit el jo estic ritme. patint les T'ha seqüeles. costat seguir el ritme, Jo estic fet una puta merda. Jo ho reconec. Jo has de començar a fotre una mica de canya a l'esport. Clar. Que clar, estic rodó com el Doraemon, pues és que... És el que deia el Guillem, és a dir, tu ja tens els 20 i pico anys, ja estàs en aquesta franja.
Per tant, el que seria la panxeta i aquestes coses que comencen a sortir, tio, t'has de començar a fer mirar. Ja, tio. Diu José Coronado, has de mirar-te i prendre Danacols, tio, que si no això va a la patata. Danacols o els iogurts aquells dels bifidus també? També. Tots van bé, però fas algun esport o no? Perquè jo crec que és important. Jo puc dir que sóc runner de debò, no dels que van ara a córrer per la pandèmia o perquè no sé què. Jo sóc runner des de fa 10 anys, pràcticament. Què vol dir ser runner de debò? Ser runner de debò vol dir tenir pantalons reglamentaris, vol dir pantalons que realment et protegeixen les cuixes perquè no es facin rozadures, vol dir que tinc sabates de 150 euros, vol dir que tinc un Garmin que em calcula per satèl·lit a quina velocitat vaig, i sobretot que sé entrenar, sé que quan vull fer una cursa, de quina manera he d'entrenar i com he d'aconseguir els meus objectius. Soc runner de debò. Estàs malalt, tio. Està malalt. No estic malalt. Està malalt perquè això m'estàs dient que jo, que porto tota la vida jugant a futbol, m'està menyspreant aquest tio. Jo no menyspreo, jo respecto totalment que vagis a jugar a futbol i em sembla molt bé. Jugo a futbol, soc porter, per tant, el que seria córrer, no he corregut mai en la vida. Saps quin és el teu problema? Quin? Que de porter ho fas molt bé. Però quan te'n vas a córrer i vas amb els teus pantalons, el que deia abans de l'entrada, vas amb els teus pantalons de futbol, amb la teva samarreta que et va arrossant també els pezons. Això és el que em fa ràbia. Si no en sabeu, no practiqueu aquest esport. Clar. En això estic d'acord amb el Guillem. Per això tu no corres, no? Jo és que no corro per altres motius. Per quins? Bueno, doncs perquè jo ja estic una mica al sofà després de treballar i clar, arriba ja i dius, ostres, he de sortir a córrer. Està bé, perquè és el que deia, no? O sigui, molta gent té la crisi aquesta de que estic perdent la forma, m'estic fotent més gordo i comença a fer esport, a tu t'és igual. Tu perds la forma, però no. I a part, per fer el ridícul com aquest senyor, jo prefereixo quedar-me a casa. Jo tinc una teoria que és run to eat. Per tant, jo corro per menjar, tio, per estar bé i per disfrutar els dissabtes i diumenges amb els meus col·legues, me'n vaig a fotre copes i em vaig a fotre un bon dinar i no estar després arraiat ostres, el cap em dóna voltes perquè clar, és que no he corregut suficient perquè haig de menjar quinoa amb verduretes, com deies, haig de ficar molt aguacate, no, tio, no, jo run to eat. Saps què vol dir això? Què vol dir? Que si et fots una bona botifarra amb patates i cerveses i cubates, et sents malament. Et sents malament. Que potser vol dir que ja estàs també en la crisi dels 20 molt llargs en el teu cas, i que comences a notar que la cosa va degenerant, sí o no? La cosa comença a fer forma de ninot de neu. Perquè tu també ets dels que t'has tirat a fer running, tot i que no ho havies fet mai. Sí, no? Jo sempre havia fet una mica de running, però running a lo trote cochinero. A l'àrea, no? A l'àrea de porter, no? Feies allà el running, no? No, running a lo trote cochinero, running dels meus 5-6 quilometrillos. I ja està. O sigui, ets el típic pringat que anava amb el mòbil que li va marcant els quilòmetres. No, jo reconec, soc d'aquests. Jo soc dels que vaig a córrer amb roba de porter, amb roba de runner, de runner de futbolista, de que vaig allà, és a dir, com qualsevol persona podria anar a córrer amb un pijama, doncs jo vaig a córrer així. No passa absolutament res. Saps el que feu? Però és que passa. Saps el que passa? Què passa? Que degenereu la noble professió dels runners de debò, que ho fem perquè ens agrada, perquè ens omple córrer. Però si després Guillem tu i jo estem corrent, però si Guillem tu i jo correm al mateix ritme. Bueno, t'he de dir una cosa, quan vaig a córrer amb tu, baixo 30 segons al quilòmetre. T'estàs passant molt malament, Quin mentida, aviam, ensenya'm resultats de curses. Saps què passa? Com que jo soc runner de debò, tinc el meu perfil a Strava, que és la xarxa social dels corredors, i allà podeu veure les meves marques. I tires la canya també per la xarxa social, també. Sí, és a dir, hi ha Tinder, la xarxa dels solters, hi ha Instagram, la xarxa dels que volen aparentar, i després hi ha Strava, que és la xarxa dels que volen aparentar que corren. Doncs t'he de dir una cosa, funciona molt bé i també es lliga per Strava, Has lligat per Strava? No he lligat per Strava, però crec que és possible fer-ho. Encara no ho he pogut comprovar. Però en tot cas, el running és un d'aquells esports que acostuma a fer la gent quan es queda sense esport. Sí. Un altre claríssim, i a mi aquest sí que em fa molta ràbia, soc molt anti, és el pàdel. El pàdel és l'esport de moda. Però el pàdel es va inventar fa 5 anys. Jo no havia sentit mai a la vida parlar de pàdel. Jo havia jugat a ping-pong, havia jugat a tenis, però pàdel mai ho havia sentit. El pàdel ja el va començar a popularitzar, encara que no ens agradi, un expresident del govern espanyol que es deia José María Aznar. Fa molts anys, sí, de veritat, és veritat, busqueu-ho. Aznar va ser dels precursors del pàdel a Espanya. És curiós perquè m'estàs rebentant completament la secció que portaré al final del programa. I això demostra que no tenen ni puta idea del que porto jo. Però això és veritat, José María Aznar és l'incitador del pàdel d'Espanya. Sí. Em sembla que sí, sempre s'ha escoltat això. Va jugar, però el pàdel l'estic molt a favor i també aquí et demostra molt el perfil de tipus de gent que va a jugar a pàdel, no? Si José María Aznar anava,
tio de dretes, un tio amb molta pasta, que és el que he dit. Són gent rica, són 10 gent rica. euros per jugar. Gent rica que no es mou i enganya en plan, ui, sí, que faig esport i en veritat estàs com un estaquirot donant-li amb la pala com si estiguessis a la platja. I et diré una cosa. I això la pagues. No et poses en forma fent pàdel. Clar que no. Fent pàdel fas què fas? Un parell d'esprints en una hora i mitja que dura i pagues 15 euros per la pista? No val la pena. És el tenis dels vagos. I amb sort estampes contra la paret i encara... Sí. És el tenis dels vagos o és el ping-pong dels actius, diguéssim. Però està en un punt intermig. Aniria més, és el tenis dels divorciats. Sí. Jo sempre que vaig a jugar a pàdel veig a penya d'entre 50 i 60 anys, tots en panxeta o mares que dius, bueno, volen anar a jugar a pàdel, no? I dius, aquesta penya és la gent divorciada que ve aquí a lligar. És el seu Tinder. El Tinder de la gent de 50... El Tinder dels boomers és el pàdel. Sí. I a sobre lo pitjor de tot és que acaben dient, uy, cuando acabe la partida de pàdel tengo que ir a buscar a los niños, no sé què... O sigui, el millor del pàdel és la cervesa de després. I també diré una cosa, que ho has deixat anar així de manera que no s'entenia gaire. Estàs criticant el pàdel, però vol dir que també fas pàdel. O sigui, ja portem, hem parlat de running, hem parlat de pàdel, els dos el practiques, es noten els 20 i molts que comences a tenir, Perquè s'han de... Amic, quan arribes als 20 i molt, comences a tenir aquesta crisi que tu deies als 30, i has de començar a pensar en altres coses, tio. Has de començar a pensar de dir, què serà de mi l'endemà? Has de començar a anar-me'n al Tinder dels adults. I per això fas pàdel? O sigui, fas pàdel per lligar, diguéssim. No. Faig pàdel per fer-me veu, per enganyar-me a mi mateix que estic fent un esport. Que és el que diu el Rocco, no es fa cap esport. No. Perquè en canvi a la fi, no, és a dir, deixa que la pilota reboti, és a dir, no hi més. El poc esport que es fan al pàdel es perd amb les braves i la birra que et fots després amb els amics. I el millor és l'outfit de la gent que va jugar a pàdel, que es pensa que és l'Àlex Corretja del pàdel. Saps jugar al pàdel? Que qualsevol rebentat pot anar allà a donar quatre hòsties a la pilota i queda més o menys bé. Sí, clar, Tu, Rocco, no deies tu que has jugat a pàdel. Sí, però és que fins i tot això, és que ho he perdut tot. Jo és que ja... Jo estic a l'espiral del treball, del teletreball, i ja és que no... És que ni running, ni pàdel, ja és que l'aixecament de birra i poc més. O sigui, avui, pel programa d'avui, ets un 0 a l'esquerra perquè no practiques cap tipus d'esport. No, un 0 a l'esquerra i a part és que penso burxar a tota aquesta gent que ho fa. Tu ets esportista, sabem que t'agrada molt l'esport, però ets esportista de sofà, perquè no en practiques cap, però en saps una mica de tots, diríem. Exacte, sí. Bueno, està bé. És esportista de pay-per-view. Agafes, no sé què, m'apalanco i miro aquí la tele. És esportista d'estrella a la mà dreta i anava ben, diguéssim. Exacte. I de ciclisme en sabeu? Perquè és l'altre esport també típic de gent que està retirada i diu, anem a fer alguna cosa, em compro una bici que és més o menys fàcil i... Mira, jo només diré una cosa aquí, es compren la bici i no es puja ni la cuesta que tenen aquí al costat al carrer. Sí que la pugen, i saps per què la pugen? Perquè és elèctrica, no? Perquè ara s'estan popularitzant les bicicletes elèctriques, és que això és agafar ja, és el següent nivell ja, d'autoenganyament. Jo que com a runner puc dir que vaig a córrer per la muntanya molts cops. Vale. Quan dic molts cops és molts cops. Va córrer amb el seu pantaló de futbolista i amb el seu mòbil... A un ritme baixet, perquè tu has corregut amb mi per la muntanya. Tu estàs fent aquí el tonto, però tu has corregut. He corregut, no, t'he esperat al de la muntanya que arribessis mentre anàvem a córrer. Vale, sí. I jo mentre vaig allà corrent, clar, jo estic patint com un cabron, pujant la muntanyeta, i de cop veig algú que m'adalanta a tota llet, que dius, aquest cabron va amb la bici elèctrica, i és que és així. Clar, i llavors a més és això, el que dèiem, l'esport per autoenganyar-se a un mateix que està fent esport. És a dir, és un mateix que el pàdel, però ara hi ha la bici elèctrica. És el següent nivell, és per poder dir, jo he sortit a fer bici aquest matí, però sempre que hi havia una pujada que em podia fer cremar les calories per cremar el Michelin que porto, doncs encenia el motor elèctric i anava sol cap avall. I cap problema. Això és portar... Però, tio, podries agafar-te-la. Home, si me la pagues, la bici aquesta elèctrica... Seria perfecte per ell, a més a més, tu no vius, és a dir, tu ets com d'un poble de fora on es fa la gravació, tu podries venir aquí a gravar la gravació amb la bici. Home, a mi, mira, si fem crowdfunding o una cosa d'aquestes així, em pagueu la bici elèctrica i... Crowdfunding? Una bici per a Rocco. Ojo, una bici per a Rocco. Una bici per a Rocco. Ja està, m'agrada molt. Encara solucionarem el teu problema també de... Clar, i ajudareu aquí amb un futur problema que tingui problemes cardiovasculars a no tenir-los. Recordeu, amics, recordeu, hashtag una bici per a Rocco. Obrim crowdfunding. Sí, i qui vulgui ja sap, qui vulgui ficar un euro, que fiqui un euro. Jo t'he de dir que no ho faré, perquè al final l'esport, qui realment vol fer esport troba la manera de fer-lo i si estàs al sofà és perquè vols. Bueno, Gisbi, jo espero que me la paguis, tio. Està complicada la cosa. Així doncs, amics, si volem, donem per acabat aquest tema, no? Sí, jo crec que ja hem comentat una mica quins són els esports més de rebentat. Per on va el tema?
És a dir... És a dir, que jo crec que ja toca passar... Que el Rocco ens ha portat alguna cosa interessant. Sí, tinc alguna... Tens cosetes? Pues, sí. Quan vulguis, Rocco, passem endavant. Doncs bé, aquesta secció que us he portat aquí està enfocada doncs, des d'una altra perspectiva, no? Ja que estem parlant d'esports per rebentats, no? Jo el que vull remarcar, primer de tot, és us en recordeu com estàvem fa un any? Us en recordeu o no? A la merda, com ara. Jo estava a Holanda i corrent més que mai perquè l'únic que es podia fer era sortir al carrer i tot estava tancat. Bueno, tu, perquè a Holanda potser era el cas, però a Espanya, aquí, a Catalunya, vull dir, estàvem tancats, estàvem confinats, estàvem cagats, i clar, tots aquests esports doncs, no es podien practicar. I de manera espontània va néixer el fenomen del gym en casa, no? El sofà gym. Sí. I amb ell el fum dels, i poso 2 punts, personal trainers d'Instagram de Paco Tilla. I és per això que aquesta secció jo la titulo, en lloc de l'esport dels rebentats, els rebentats de l'esport. Perquè tenim com 2 nivells, no? En un primer nivell, jo crec que trobem els típics personal trainers, no? Sí. Que tots, jo crec que tenen la mateixa fisonomia. Cos de croissant, compensat amb un cerebro de nuez. Podríem dir que podrien ser pretendientes de la Isla de la Tentación, Jo crec que comparteixen... Com Calno? Comparteixen ofici. Jo crec que són multiusos. Sí. I jo donaré algun exemple. Per exemple, tenim no sé si el coneixereu vosaltres, els que ens escolteu, el David Marchante, àlies Power Explosive. Com? Power Explosive? Sí, que sembla que digui Power Explosive Gains Proteins Schwarzenegger, així, saps? És com el mood. I aquest tio és un monstre, perquè et proposa vídeos tan orientatius com, ojo al títol, hackea tu síntesis proteica para maximizar tu massa muscular. O sigui, sí, no, jo el que penso és, aquest tio em va de màster de ciberseguretat, perquè hackea, però barrejat amb un matemàtic del mig, saps? Aquí... I després tenim altres vídeos que té, com per exemple ja que entra ja en temes més filosòfics, didàctics, et diu, no, el millor llibre que he llegit en la meva vida. ¿Por qué las cebras no tienen úlceras? I a sobre el tio et parla com de l'estrès, saps? Com es diu aquest tio? David Marchante. És un tio molt conegut, a Espanya, o sigui, he buscat els més coneguts de fitness d'Espanya i aquest tio. I he buscat a l'Instagram... Jo crec que té una part de personal trainer i l'altra de divulgador científic, no? Jo crec que té una part d'imbècil, així de clar, o sigui, és patètic. Perquè, o sigui, la gent... Un llibre de cebres. Sí, o sigui, un llibre i a més et diu, no, és que és boníssim el libro que més m'ha impactat. I a més, la gent el segueix, li fa preguntes com si fos un gurú. I jo el que dic... No, jo el que dic ara és que aquí no em vagis de gurú, aquí gurús només hi ha 3 i ara. I punto. Aquest tio no ha passat el pròleg del llibre de les cebres. Exacte, o sigui, ha passat sí, exacte, tens tota la raó. Després tenim altres personal trainers, però m'agradaria passar en un segon nivell, perquè jo aquí ja és pitjor encara. Trobem el que són els influencers normals, que de cop i volta, de la nit i al dia, es van treure carreres com ciències de l'activitat física, nutrició, fisioteràpia, psicologia inclús, i el pitjor de tot és que a sobre se les van treure alguns a la vegada de la nit i el dia, o sigui, ja tenien tot com si diguéssim a la vegada. I jo veig com... És com un milagre, saps? Dius, hòstia, sí, no sé si saben de tot. No sé si són més gilipolles ells per fer això o els que realment els seguien i... Clar, és tot, és una mica... Si a mi que la Dulceida em digui com he de fer abdominals, doncs no, ja ho sento. Però és que hi ha molta gent que és molt... Molt limitada. Sí, exacte. Aquest és el problema. I clar, llavors un dia estàs com estàs pel puto virus i el dia següent pues, tens rutines completes de glúteos, abdominales, reduce tu vientre i consigue tu six-pack... Que tot és mentida. Sí, ja tot. L'únic six-pack és el que hi ha ara mateix sobre aquí a aquesta taula. Sí, tot és... Ja no hi és perquè ens l'hem begut. Absoluta. Ja no hi és perquè ens l'hem begut, però el que hi havia abans. I clar, trobem exemples, jo què sé, per exemple, la Laura Escanes, que s'autoconvenç en ser la banderada de las mamis primerizas y propone ejercicios del suelo pélvico para mejorar los resultados postparto. Sabeu que Laura Escanes ara és, no sé com es diu, però és Twitcher, diguéssim, té el seu canal de Twitch i fa directos, juga a l'Among Us... Que sí. Amb el Risto. Amb la nena i amb el Risto. No, però juga a l'Among Us amb els amics de l'Ibai i amb aquesta gent mig mare. Sí, és el que diu ell, són perfils todoterrenos que et fan una mica de tot. Que si mañana... Exacto, que puedes recomendar comer aguacate con limón para que te tengas el six-pack como que juega el Among Us. Sí, i demà treuen aquí el teorema de jo què sé, saps? O sigui, ho saben tot.
Després tenim ja un altre perfil que, ojo, que no sé si la coneixeu, que és la Tamara Gorro, que és com el colmo d'Instagram, o sigui, jo ja la qualifico com, no sé, es podia fer un programa a part ja només d'ella, perquè aquesta una es creu la reina del zumba, del fitness, és la coach espanyola, perquè a més si entreu en el perfil trobareu frases motivadores extretes d'ella, no? És com cosecha personal i és ja com tot una mica lamentable trobar-te ja això, no? Influencers ja que sàpiguen ja aquí que, vamos... Aquesta no sé qui és. Tamara Gorro, per la gent que no ho sàpiga, es fa famosa perquè és la primera nòvia com famosa de Rafa Mora. O sigui, ve de Mujeres i Hombres i viceversa, i es fan famosos tant Tamara Gorro com Rafa Mora perquè van coincidir en el programa i comencen a sortir junts. I ara Tamara Gorro és la dona d'Ezequiel Garay, futbolista de la València. Sí. I incís també. Sí, que potser d'esport en sap una mica per que li explicat Ezequiel Garay, que és esportista professional. Sí. Bueno, però com per penjar aquí la rutina diària... Jo no li faria cas. A més, un altre incís, que lo de Mujeres i Hombres, RIP en aquest programa, que per fi s'ha acabat i... Ah, sí? S'ha acabat? Just han anunciat que s'acaba el programa, sí. Amb la Emma... Com es deia, la presentadora? Emma García fa anys que ho va deixar ja. Ah, sí? Emma García com estava aturado. Sí, és veritat. I bé, tu, jo crec que fins aquí és la meva secció i jo, com a punt i final, l'únic que dic és que vivim en un món de merda on sembla que un like o un follower valgui més que una vacuna o una vida. No, està molt bé, Rocco. Haguessis pogut portar gent com Patri Jordán, com el Fausto Murillo, que feia esport de debò, però no, has decidit anar cap als rebentats que... Ell ha anat Està bé. Jo vull anar a fer mal, i punt. Ha anat al suburbi d'internet, la gent estranya. Tinc ganes de fotre merda. Jo m'he quedat amb el de la Cebra. Jo això no he... Sí. Et vols llegir el llibre? No. Però bé, si voleu... Sí, jo crec que ja el Rocco ens ha presentat exactament els rebentats d'Instagram en el món de l'esport. Jo crec que és hora, Marc, que ens portis tu... que ens expliquis el que has portat, perquè no ho sabem encara. Sí, bé, bàsicament jo el que he fet és recollint el que ha dit el Rocco. Fa un any estàvem tots enfonsats en la més merda i misèria del món mundial. Ningú es podia esperar on haguéssim estat. I arran de la pandèmia, no? Arran de tot el que va estar passant, doncs bé, van començar les agències publicitàries van començar a fer anuncis de vamos a dar apoyo a comercio, vamos a dar apoyo a los hospitalarios, vamos a dar apoyo a tot el personal sanitari que està allà. Menys a la gent jove, a tothom, no, diguéssim? Sí, perquè la gent jove, sí, exacte, perquè després hi ha un problema de salut mental molt bèstia. Exacte. Total, què he dit? Ostres, realment un altre col·lectiu que ens ha ajudat molt post-pandèmia o post-desconfinament ha sigut el Decathlon, com tu abans en el teu speech has pronunciat, no? I el que vull fer és una mica un spot publicitari analitzant el perfil dels integrants i dels venedors de Decathlon, que crec que més o menys tothom de Catalunya té un amic o una amiga que ha treballat al Decathlon. Sí. Jo crec que en aquesta taula, jo podria dir que tinc 2 amics que treballen. Jo algun tinc també, I el que no tingui amic al Decathlon segur que hi ha anat a comprar moltes coses, o sigui que segur que es pot sentir també identificat. Doncs senyors, si em deixeu, demano silenci perquè és un spot publicitari emotiu, d'aquest d'emotivitat, vale? Sí? Doncs aquí va l'spot publicitari de Decathlon. Sí, tu. El flipat. Sí, el flipat. Ets el primer dels nostres venedors. Sí. Ets aquell típic treballador que llueix amb orgull la placa de Trabajador del Mes. Sí, ets un crac. Em recordes els típics nens que guanyen el concurs de literatura de Sant Jordi, concretament els de P5? No passa res, crac. T'estimem. Òbviament, ets el triple de fort que jo. Tens uns braços que podrien ser les meves cames. De fet, tot tu podries estar a la secció d'armaris de l'IKEA. Però, amic, flipat, tots sabem que vesteixes amb roba XS i que durant els teus ratos lliures, quan tots estem patant la xerrada al Decathlon, aprofites per fer unes mancuernes mentre menges pollito con arroz. Hey, Jenny, ¿qué tal, Jenny? ¿Cómo estás? ¿Todo bien? Tú eres la segunda vendedora. ¿Cómo estás? ¿Bien? Sí. ¿El chicle que llevas masticando media jornada laboral mientras pones aparato del equipo? ¿Bien? Sí. Ese chicle te acompaña todo el rato. Sabem que estàs a la secció de fitness. Sí, Jenny, estàs a la secció de fitness, amiga. Eres de les que visten amb tots els tops possibles del mercat, com
quan vas al gimnàs. Però també sabem que ets de les que es passen més estona mirant Instagram que fent coses al gym, o en el gym, com a tu t'agrada dir-li. Els colors fosforito de Domios et senten bé, Jenny. Segueix així, arribaràs molt lluny. Passem al següent venedor. L'estudiant. Sí, l'estudiant. L'estudiant al Decathlon. Sí. Amic, tots sabem que no volies estar aquí. Treballant de caixer al Decathlon de Montigalà. No, tu no volies estar aquí, amic, no. Els teus pares van enviar-te a la merda i van decidir no pagar-te més les vacances d'estiu. No. T'has buscat la vida i has acabat aquí, rodejat de gent amb xandall i cobrant packs de mitjons Artengo de 3,99 euros. Però senyor, amic estudiant, tots hem passat per aquí. Sabem que et poses nerviós a vegades i que la teva veu està canviant com a bon post adolescent. Però, sisplau, procura no venir amb aquests grans de pus a treballar, que al Decathlon hi tenim una imatge. Recorda també, estudiant, amic, company, crac, que també sabem que vas molt, molt, molt calent, com a bon adolescent, però molt calent. Així que, quan surtis del lavabo, sisplau, renta't les mans. Anem amb el següent, el de les bicis. Sí, el de les bicis. Sí, et parlo a tu, sí. Ei, què passa, crac, màquina? Com estàs? Què passa, Indurain de Montigalà? Tot bé? Ets el puto mallot groc de la carretera del Tibidabo. Sí, tu ets el mallot groc, sí. I tota l'empresa ho sap. Això és el pitjor. Felicitats. Tens 27 anys i et lleves a les 6 del matí per anar a fer 300 quilòmetres amb els teus col·legues un dissabte de Setmana Santa. Tens un problema, però no passa res, t'estimem. Tots sabem que pel Tour de França, estàs nerviós. Ets el puto Francesc Rosés de les bicis i que quan hi ha el Tourmalet, casualment, sempre estàs malalt. No passa res. Tranquil, el de les bicis. T'estimem igualment, tranquil. I per últim, Oleguer. Sí, Oleguer. Sí, perquè sempre hi ha un Oleguer. Sí. Sempre hi ha un puto Oleguer, un Decathlon, sí. Bona nit, Palestina, bona nit. La quota de rastes, dilatacions i mocadons de Palestí sempre està cobert gràcies a tu. Sí, Oleguer, sí, ets especial. Ets l'expert en xiruques, de canya alta i de canya baixa també. Ets el típic que sempre vas amb proteccions de genolls de muntanya, com si fossis un mecànic, un d'aquests que va fer travessies. Però Oleguer, sí, Oleguer, et parlo a tu, no te'n vagis. Tots sabem que vens empurrat a treballar, no passa res, Oleguer. Però la teva predilecció a vestir amb samarretes tèrmiques i polars quechua fa que et salvin el lloc de treball. Per tot això i més, tots hem de seguir comprant a Decathlon. Els gurús, els teus ignorants de confiança. Jo el que em pregunto és quantes hores t'has passat tu al Decathlon per poder fer aquestes definicions tan precises de la gent que hi treballa? És que al Decathlon hi ha molta fauna al Decathlon, tio. Hòstia. No, ja ho veig, ja. A mi m'ha commogut, Sí, és com així, amb la veu aquesta de... Sí. I la musiqueta, M'ha fet gràcia, però m'ha commogut. La musiqueta... és que la musiqueta acompanya molt. Però és el que deia, no? És a dir, aquests 5 perfils, tots hem vist. Tots hem vist. L'Oleguer, els rastes, que va a la secció de muntanya... Sí, jo he vist, els he vist. El que passa que mai arribo al nivell d'anàlisi com per veure aquests tipus de perfils i tal. Jo el que entenc és que, clar, com que a tu t'agrada anar picotejant diferents esports, vas al Decathlon cada 2x3 perquè és on pots comprar la roba barata per fer el que toqui aquella setmana, no? Quiriguà. Però bé, si voleu, ja anem a passar a la teva secció, sí? Bueno, sí, comentar el tema del Decathlon? Vinga. Sí? Doncs vinga, va, comencem i anem a la següent secció, que és la següent. Bé, doncs, amb aquesta música de Bruce Springsteen, Born to Run, que és una mica el que faig jo cada cop que surto a córrer, doncs bé, us porto una secció en què al final el que faig és un recull de gent famosa que, com vosaltres dos, són uns rebentats en alguns esports. Val? Llavors, bé, la primera persona que us porto és un gran rebentat i a més és expresident del govern espanyol. Sí. Té 65 anys Sí. i utilitza un pseudònim perquè ningú el reconeixi.
Aquest pseudònim és M. Rajoy. Sabeu qui podria ser? Hòstia, pues no hi caic, tio. No? O em dones més pistes o... No hi caieu? Rajoy, no ho sé, tio. No? És curiós perquè els jutges del Tribunal Suprem tampoc hi cauen gaire. No, home, si els jutges del Tribunal Suprem no ho saben, nosaltres tampoc ho hem de Doncs saber. us ho desvelaré, em refereixo a Mariano Rajoy. Sí. Mira, sou igual de curts que els jutges. Quin esport creieu que practica M. Rajoy? Habitualment, a més, Teniu alguna idea? Ni idea, el vòlei. Jo què sé. Vòlei. Tu veus a Mariano Rajoy jugant a vòlei als No, 65 anys? aquest tio no dona una... No dona pico en bola, com es diu. Pues us diré l'esport, a veure si el coneixeu. Practica un esport que es diu marxa esportiva. Us sona? Hòstia, No? És un esport que consisteix en caminar ràpid i es diferencia del running perquè en la marxa sempre ha d'haver-hi un peu que estigui recolzat a terra. Vale? En el running hi ha moments en què es diuen moments de vol perquè cap dels dos peus està tocant a terra i en canvi a la marxa sempre ha d'haver-hi un peu recolzat. Al final, marxa esportiva és un esport, però és bàsicament sortir a passejar i anar una mica ràpid. vale, això t'anava a dir, perquè o sigui, fer-te ja sortir de casa pensant tota l'estona de que no tinc que aixecar cap peu del terra, vull dir, és lamentable, això. Vull dir, és el running, no és el running del rebentat, és que no és ni running, és un esport lamentable. Pot ser que sigui l'esport del És el rebentat. running dels boomers. No sé si dels boomers, dels boomers rebentats, diria jo. Però atenció, perquè atenció a la notícia que donava la Sexta el mes de abril de l'any passat, Llegeixo textual. Deia, Rajoy se ha saltado el confinamiento en varias ocasiones para hacer ejercicio en la calle. En las imágenes se aprecia al expresidente caminando a paso ligero, pero sin bolsas de basura ni mascota. Escoltem el que deia Mariano Rajoy sobre aquest tema. Bueno, no sabemos si se puede hacer deporte, pero quería preguntarle, ¿le llegó la multa finalmente? No me ha llegado. No llegó la multa. No me ha llegado la multa. Yo intento cumplir la ley, esto siempre me lo tomo en serio y esas cosas le corresponden a la administración competente de la que yo no formo parte, como usted muy bien sabe, pero no me ha llegado ninguna multa, ¿no? Bé, aquí jo diria que hi ha dues coses curioses. La primera d'elles és que l'expresident del govern diu que ell intenta no saltar-se la llei. És molt heavy. Clar, intenta no saltar-me la llei. Expresident del govern, que hauria de donar una hora Sí, i mig, sí. ell intenta no saltar-se-la. I la segona curiositat. I la segona curiositat és que diu que no li ha rebut la multa. Que això vol dir, nois i noies, que podeu saltar-vos algunes de les normes de merda del confinament Ara. i no arriben les multes i no passa res. I jo faig una tercera. El comentari del periodista que diu no sé si se puede considerar un deporte, i l'altre, sí. Marxa esportiva. Marxa esportiva. L'esport que practica l'expresident del govern, Mariano Rajoy. Passem al següent famós. Bé, suposo que sabeu qui és la persona a la que em refereixo, perquè coneixes aquesta cançó, Rocco, o no? Home, sí. A sobre ha estat allà a la Ha estat ciutat a on Nova es York, però parla. saps qui la canta o no? Sí, Alicia Keys. Ah, exacte. Aquesta cançó la canta Alicia Keys, que és la segona persona de la que us vull parlar. I bé, ja tots sabeu, no?, que és una cantant americana que ha venut 45 milions de discos a nivell mundial, ha guanyat 15 Grammys. Bona cantant. Vull dir, fins aquí tots ho sabíem, però és també una rebentada de l'esport. Hòstia. Quin esport creieu que ha destrossat Alicia Keys? Quin esport, l'Alicia Keys? Sí, què creieu? Uau, això sí que jo no tinc ni... Puc dir que ha destrossat un esport? Quin creieu que serà? Hi ha molts esports. No? Jo no ho no tenim sé, clar, no si no ho sé. tenim clar, us ho dic jo. Sí. I és que Alicia Keys va córrer la marató de Nova York l'any 2015. Què dius? Sí. Vull dir, no, fins aquí, molt de respecte. Aquesta és la marató que li van fotre una bomba? No, va ser No, això va ser Boston, i molt de respecte per la gent de Boston, però, clar, fins aquí molt de respecte, qualsevol persona que corre una marató es mereix un respecte, però ho va fer amb un temps de 5 hores, 50 minuts i 52 segons, que pels que estigueu una mica familiaritzats amb el món del running, us diré que és un ritme de 8 minuts i 19 segons al quilòmetre. 8 minuts? I 19 segons al quilòmetre. Ah, però són 42 És un ritme extremadament ridícul. Però és un... Extremadament ridícul. És tan extremadament ridícul que Mariano Rajoy fent marxa esportiva semblaria un keniata al costat d'Alicia Keys. Però a veure, que encara que hagi anat caminant, tu que has caminat 42 quilòmetres seguits, encara que triguis 5 hores. O sigui, Alicia Keys va fer una passejada al voltant de Manhattan de 6 hores. Ara, jo això, running, no li diria mai. Entenc que no ho entenguis, Rocco, perquè no has corregut en la teva vida, però Marc, tu que has fet una mica de running, saps que el ritme de més de 8 minuts per quilòmetre és lamentable. És dolentíssim. Tenint en compte que jo corro a 4:20, no... Lamentable. I és un rebentat igualment. No corro 4:20. I atenció al que deia Alicia Keys a Instagram, deia: "If I can do it, so can you."
I estic d'acord. Vull dir, si ella podia fer-ho en 5 hores i 50 minuts, qualsevol persona mínimament jove pot també anar a fer una passejada llarga pel centre de Manhattan. Bé, jo diria que Alicia Keys no estava gaire on fire quan va fer la Marató de Nova York en aquest ritme, però No, la veritat us és que vull parlar d'un personatge que jo crec que és un gran inventor. És un gran inventor, així que m'agradaria que primer escoltéssiu declaracions d'aquest personatge. No solamente porque he sido en gran medida protagonista de la historia, sino porque humildemente he hecho esa historia, sé muy bien de lo que hablo. Bé, en primer lloc, és curiós dir que humildemente he hecho historia. Vull dir, ser humil i dir que has fet història és una frase complicada. Entenc que sabeu de qui es tracta aquesta persona. Sí. José Mori Aznar, José Mori! Sí, vull dir, m'ha rebatat una mica la secció perquè ja has parlat una mica d'ella abans. És veritat. Però, en tot cas, com deia, José María Aznar és un gran inventor. Sí. Es va inventar les armes de destrucció massiva a Iraq. Sí. Es va inventar les 2 línies d'investigació dels atemptats de l'11M. Correcte. Però el que ningú sap, o ara ja sí, perquè ho he explicat abans al Marc, és que es va inventar també un esport. I aquest esport és el pàdel, que José María Aznar va començar a jugar als anys 90. Als anys 90. 90, això no sabia. Jo pensava que el pàdel s'havia inventat fa 5 anys i resulta que Aznar ja hi jugava als anys 90. Sí, Aznar ja era un petao, era un rebentat abans de començar el partit. I atenció, que ha fet història, no? Ha fet història, Ha fet història amb el pàdel, humildemente. però atenció al que deia la notícia de l'ABC, que he llegit. Deia que, bàsicament, que per culpa d'Aznar s'havia estigmatitzat el pàdel com a esport elitista i que havia costat molts anys treure's d'aquest estigma. Jo crec, sincerament, que aquest estigma el manté perquè el pàdel és un esport de pijos. Totalment. Doncs amb aquesta música tan institucional, tan americana, us porto al següent personatge, que no necessita gaires presentacions. Gran amic de José María Aznar, per cert. Expresident dels Estats Units. I aficionat a bombardejar iraquís. Sabeu qui és? George W. Bush. Molt bé. mama. Estàs d'acord, no, Marc? Entenc? Sí, suposo, sí. Quin esport creieu que practica l'amic George? Bush. Hòstia, A no part sé. de massacrar penya. És que a mi el que em passa és que amb el Bush, o sigui, és un tio que sempre l'he tingut com un vell, saps? O sigui, no sé com... Perquè el pare ja era vell, i el pare era igual que ell. Jo crec que Bush és el típic tio que el podries veure per Washington córrer. Molt bé. Sí? Molt bé, Marc. Molt bé, Marc. What a runner. Té pinta de runner. L'he posat a la secció de rebentats perquè George Bush és un rebentat, però cuidado, perquè va fer la Marató de Houston l'any 1993 en un temps de 3 minuts i 45 segons, 3 hores i 45 minuts, que equival a un ritme de 5 minuts i 19 segons al quilòmetre. Molt bé. Que està molt bé. Recordem que Alicia Keys ho va fer en 8 minuts i 19 segons al quilòmetre. Molt bé, Bush. Molt bé. No, el que està clar és que, a part de tir al cap de civils iraquís, s'ha practicat també altres esports. No, el tio pot anar als Jocs Olímpics, si vol, multidisciplinar, Si al Bin Laden se li escapava, el tio estava capacitat a córrer darrere d'ell. I atenció el que deia després de fer la marató, deia I learned that running can make you feel 10 years younger the day of the race and 10 years older the day after the race. O per les persones que no els agradava l'Students Books i el Workbook, us ho tradueixo. Like me. He après que córrer et pot fer sentir 10 anys més jove el dia de la cursa i 10 anys més gran el dia de després. Amic George, no hi podria estar més d'acord. I per acabar, us porto l'últim rebentat de l'esport. És una persona que, bé, segurament és el físic i científic més important de la història. Es diu Albert Einstein. Pensava que anaves a dir el Ponset. El de la cadira. Hawking. El Hawking. No. Aquest rebentat estava rebentat. Sí, però aquest esport poquet. Escacs. Doncs Albert Einstein deia el següent sobre la bicicleta. Life is like riding a bicycle. To keep your balance, you must keep moving. O pels que ho dieu, l'anglès en general, us ho traduiré un altre cop. La vida és com anar en bicicleta. Per mantenir l'equilibri, t'has de seguir movent. I amb aquesta frase, tanquem la meva secció. Molt bé,
aquesta última cita, no? Sí, m'ha agradat. Aquestes cites per acabar. És una cita que la podria redactar i escriure en el seu llibre, com es diu el teu company? El de les zebres? El David Marchante. Exacte, aquest tio... És que m'ha agradat tant la cita que l'he volgut incloure, encara que no tenia ni puta idea de si realment Albert Einstein feia ciclisme o no. Molt bé. Però m'ha agradat la cita. Molt bé. I a més té raó, no? La vida és com una bicicleta. T'has de moure, si no passen coses, sí o no? No, keep moving. Som gent que ens movem, que muntem cosetes. Som gent que ens movem i que ens hem de moure més. Sí, ens començarem a moure més. Seguirem fent esport. Des d'aquí encoratgem a tothom a fer esport, perquè és bo fer esport. La bici. A tu t'encoratgem molt a fer esport, perquè ja no és que no és bo, és que tu necessites fer esport. Jo ho necessito. I el que està clar més és que el Marc i jo fem molt d'esport, el Rocco estem a punt de convèncer perquè el faci també, i que tothom ha de fer el màxim esport possible. Exacte. Bé, i fins aquí el capítol dels gurus d'aquesta setmana. Esperem que us hagi agradat. Esperem també que ens seguiu a xarxes socials, @elsgurus a Twitter i a Instagram, i sobretot que us subscriviu al nostre canal de YouTube. Ha estat un plaer fer el programa aquesta setmana i ens veiem molt i molt aviat.